hacer una república independent, membre... Solidaritat fa ple al Poblenou de Barcelona amb gent vinguda de tot el país, que fins i tot s'ha hagut de quedar a la porta. Una demostració, diuen, de força, que seran capaços, esperen, de repetir i fins i tot millorar resultats. Una república independent del poble, pel poble i per al poble. Una democràcia avançada, igualitària.